Ja dic jo, a ningú que li passi. Molt fort. Molt fort. Fa una pudor, no molta pudor, perquè és tipus baf, és com un baf que ells deia. Dic, vaig a compartir això en un directe que no n'havia fet mai. I dic, quina millor ocasió que compartir la desparasitació, no?, les persones. Això no ho fa el Dala Repiguixo, si tu dius witchinous dels youtubers, això no ho fan. Ells només conten coses boniques, coses meravelloses, la vida és fantàstica, vinc a viatjar, però la part miserable de la vida, clar, com no tenen fills, són jovens. Quan tens fills ja se'n va tota la merda. Tota la merda. Doncs pues mira, despús ahir, no, ahir, ahir va ser despús ahir i ho van posar els xiquets. Perquè venia, això és un producte que venen, que porta unes bolsetes que ja se posa al cap. I la meva dona se'l va posar, jo crec que ahir també. Que li vaig haver de posar, no tenia ja les bolsetes i les perquè les va tirar. I li vaig posar el típic gorro de bany este de, que teníem de recuerdo d'Archena. El del balneari d'Archena, dic, mira, l'hem fet un mur, perquè crec que ens va costar 5 o 6 euros i només el van gastar allí. I jo m'havia quedat ara, ja no tenia jo res per posar-me al cap, perquè es veu que el poll, la llimena, per a matar-la, es veu que li fas una xicoteta, un xicotet Auschwitz, perquè tu amolles el producte ixe ahir, això veu que amolla els vapors, i a l'estar tancat, es veu que es mates. Però jo m'havia quedat sense bolses, no havien ja coses per ficar-me al cap, i al final, mira, una bossa de plàstic, que ho havia llegit, que algú ho havia ficat en comentaris, una bolsa del consum, doncs pues mira, al final en la bolsa del tomate valenciano. I ahí estan, 15 minuts ja d'estar, a veure, que la mare m'ha dit, la mare em fa, no estigues més rato, cuanto más rato estés mejor. I diu, no, però tampoc fa falta que jo, a mi em fa por, perquè els xiquets tenen, encara són xicotets i tenen el muño fort, però a mi em caurà a ningú que li passi, a ningú que li passi, a ningú que li passi. I mira, avui m'havia alçat, despierta de buen rollito, que més de rollito, despierta de buen pollito, perquè és bo que tinc el moño, que jo pensé que no tinc res, però la meva dona m'ha dit, tu per prevenció posa-te en tal, i que guau. Doncs mira, vostè, una pudor, i enxorra tot el coll. Està tot xorrós. Merda, he agarrat una toalla dels xiquets, de Rayo McQueen, que jo crec que el foc d'infecció són les toalles aquestes dels xiquets, perquè ells venen a l'escola amb un pan de merda. I jo què sé, no es dutxes sempre, perquè com és que sou pares, no es dutxeu tots els dies, no. No, mira, les veu que el poll va per ahí, crec que diuen que el poll no té res a veure amb la higiene, no té res a veure amb la higiene. Però bé, què han de fer? A ningú que li passi. Diu, tranquil, que això passa. Diu, en quin poble vius? Ai, jo soc de Sueca, per l'amor de Déu. Que ara, jo no fer res, jo no fer res. Uns xiquets que porten els polls d'escola. Per què paguen l'escola? Per què paguen l'escola? Perquè mos es porten a Xina, per l'amor de Déu. Ai, clar, jo agarro la toalla aquesta, dic, la toalla que més merda tinga, diu, ja munta seques i mira tovallola, clar, jo, doncs la mira que he vist. Perquè és així una roja de colors alegres. Ai, mira que guapet estic, pareix com marajà, saps? Ai, doncs així estem, a ningú que li passi. A veure quant de retorn falta. El tinc al cap ara, clar, la bolsa no transpira, em bull el cap. Quin rato és? Quan quina hora és? 10 minuts falten, 10 minuts així, he d'estar més. Doncs molt bé, a veure. Des de Tom Cruise i Missió Impossible, que veia cap home que li sentara també una camiseta sense mare. Xico, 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 xico. Ai, és que són les plantes arropen, les plantes acompanyen. Ai, mira, estic, mira, que pareix que aixina com una espècie d'ayatolà Khomeini o algo del poll, del poll i la llemena. Calla, que ara quan acaba de llevar-me això, me tinc que passar la llemenera, que és com una espècie de pinta, però súper arrepretat, i això després m'ho he de passar ahir. Jo crec que no tinc polls, però bé. A veure, ai, mira, que estan tocant-me. Sí, mira, també en tens un de peixet. Això què és? Què diu, este? Perdoneu, és un d'albalat, que és mig carabassa. També en tens un de peixet. Ai!
És Juli, un amic del Balarte. Estàs veient-me, Juli? Mira, i m'ha enviat un WhatsApp perquè ha vist el quadre este d'ací darrere. Ah, Juli, que bonic, això és super metalingüístic, no? Estàs veient-me en directe i al mateix temps enviant un WhatsApp. Ja, que moderns que som. Pues sí, ho van comprar en... Espera, que no m'aclaris per assenyalar-ho, està així. Ho van comprar en Lanzarote, molt guapet, de Manrique. El de les coples a la mort de su padre, no, un altre, un que era paisatgista. Molt guapet, molt guapet. Doncs pues mira, si vos agrada, el venc. Mira, aprofitant que n'esteu veient-me moltes persones, fa rotllo teletienda. Al qui li agrada, el venc. Mira, està un poc trencat ahí, vale? Però no passa res. Lleve 50 euros. És bo, és de taulellet, és bo, és bo. Mira, el típic que lleves el quadre, si te queda tota la ratlla negra ahí. Pensa estar el quadre ahí. Pues molt bé, mira, si també recuerdos de viatges, també ho venc, jo ho venc tot, el que passa falta. Pagar el tractament del tu. Hi ha una calor ara al cap, per favor, això és normal, ja està fent-se bafa. A veure què conteu, canta-mos la cançó de Paquito Alcácer, que fills de puta sou. Pobre Paquito, va marcar un gol, no? Un dia al final, no? Sona a mi. La llemenera en arbre de te, arbre de te. Ah, sí, me ho heu comentat, ho he vist. L'arbre de te, no, és un te d'arbre, no? Un rellogin, així és un te que te fas, no? I ho mata. Però te l'has de beure tu o te l'has de posar al món? Això és el que no m'ha quedat clar. Molt bé, teletienda. Ai, estan tocant a la porta, el que falta. Ai, que bé. Hòstia, és la meva sogra en la meva neboda. Espereu un moment. Ara se posa a apareix un telefilm ara americà que entra gent. Què tal? Passeu, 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 passeu per ahir. És que estic amb la gent en directe. Aneu ahir al quartito. És que és lo dels polls. Sí. Adéu. Adéu. La meva sogra és veneçolana. Tanqueu la porta. Cierra la puerta, Graciela. Cierra la puertita cuando puedas. Gracias. Es corredera. Muy bien. Muy bien. La sogra està acostumada ja a veure de tot. Ja amb lo de Maduro ja té prou, ella. A veure, portes una bossa en código de barri? Sí, és que és de... Escolta, de tomate valenciano, De tomate valenciano. Jo no em poso qualsevol cosa al cap, Pues que s'han acabat les bolses. Per acaso és un producte que tu te poses posa-ho al Wallapop, o al quadre, diu aquell. Això és un producte que tu t'has de posar al cap amb unes bolses que venen de plàstic, però n'hi havia dos i les van gastar per a xiquets. Després la meva dona es va ficar un altre gorro que tenien de banya del balneari d'Arxena, que al final hi van trobar un ús, i a mi no em quedaria amb bolses. Dic, allò que em puc ficar al cap, i jo havia llegit algun comentari que havia dit algú que amb bolses de plàstic valia. I m'ha arribat aquesta, que jo tinc un bon cap, saps? T'està xorrant-me tot per ahir, per la mort de Déu, quina calor que tinc. Ai, xica, saluda-mos per dalt, des de la Vall d'Uixó estem mirant-te, desfaena, és tan poca feina teniu, no? Que sou estudiants, que pareixes jove en la foto. Paula Fonti Malloc, estàs jove, estàs estupenda, estàs de Xina, Paula, Xina amb blanc i negre, com mirant de Xina. Mirant a la mar, molt bé, molt bé. No passaran a la barba els polls? Hòstia, doncs és una bona pregunta, però jo el producte així no vaig a ficar-me, que ja si et fica la bolsa de plàstic així no ve, que moriré jo també. Quan tornes al CIR, a la falla Sant Joan? Però si hi ha moltes voltes, jo sé que en voleu molt ahir, en voleu molt ahir la falla eixa. Doncs mira, al CIR no sé quan vaig, però este divendres... Ai, ho tinc apuntat, espereu-vos. Ai, 4 minuts falten. Este divendres 14, mira, vaig a Castelló de Rugat, aprofito i faig propaganda. I el divendres 15 actua ahir el Vélez Events. El Vélez Events, quina categoria allí. Està a tope de moderns perquè actua també l'Habitació Roja. Jo espero anar allí, jo no tindré polls, tranquils, que jo espero que no tindré polls. Estan tots els moderns allí, com van en monjos d'aixòs rastres de moderns, jo escampant tota la pollamenta per allí. Ai, diu, has topat el cap amb Casall i veuràs com moren. Calla, calla, que igual es bufen i ahir en què fan party. Party, tots els polls de la contornada venen al meu cap. Has tingut que suspendre alguna actuació? Pels polls no, home, per l'amor de Déu. Que
tio. Higiene, higiene, sempre, no, no, que va, que va. Esta setmana, de fet, la tinc molt tranquil·la, que feia temps este cap de setmana a descansar un poquet. I després m'ha darrere vacances. Ei, la persona no descansa, també necessita un poc eixir. És que em fa por que només xorra això als ulls, perquè això no és molt bo. Ja fa una pudor, com m'ha tirat en el quarto de bany, ha hagut d'obrir la finestra. I la veïna, què passa, què passa? I no passa nada, estoy abriendo la ventana. Sí que tampoc fa ponerse així. Ai. I en borses de fem, amb voloreta de lavanda. Això també, però és un sistema, això, no ho he sentit. Diu, Eugeni, que estàs la meva amiga Paula i jo, estem desfaenades, sí, per dalt, veus? Esteu les dues ahir, esteu les dues ahir mirant. Què feu en casa? Mirant el Facebook, esquadrinyant, per criticar. Mira, mira què de lo que ha posat, no sé quant. Ai, mira esta, està més prima, no sé quantos. Ai, es nota que s'ha separat. I tant que sí. Ai, doncs així estem. Perdoneu, vaig a mirar l'hora. 2 minuts 15. Me falten de duro el fregau este en el cap i ja m'ho llevaré. 2 minutos tenéis para llamar, para emportaros el cuadro, eh? 2 minutos. 80 euros el venc. Té valor sentimental, que és un viatge que vaig fer a Lanzarote. Que bonico, Lanzarote. On anat? Vos ho recomano, està molt bé. És tot així, un tipus de pedra volcànica. De pedra volcànica així, no n'hi ha camp. Ahí és tot pedra, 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 pedra. I construeixen ahí, fan unes cases ahí. El Manrique este està molt guai. Si aneu a Lanzarote, aneu a veure, que està molt xulo. Ai, Café més roïn, perquè se mos ha trencat l'espresso. Se mos ha trencat l'espresso i estic fent més cafès d'estos de sobre de Nescafé, que pesca una abuela. I jo no l'he trobat encara al punt la quantitat d'aigua i marré dos sobres i m'he jauiat, però clar, no sé. A quina hora és? Així estem. Pues sí, heu vist la vida de l'artista. Que sofrida és, també. No? Aquestes xicotetes misèries del dia a dia, no? Com els polls i les caparres. Ai, a ningú que li passi. L'horari aixina avui. Bueno, ara que aixina lleganyós, no? Ara plourà. En Madrid és bo que ha plogut, no? Que ha entrat aigua ahir en el metro, no? No volien platja, doncs ala, tot a paells. Doncs vist l'hora que aixina. Que és on vam per la finestra. Collo, quin bafi, eh? Tota la condensació ahir del... Ai, mira! Fi del temporitzador. Ja està, me'n vaig. Me'n vaig a rentar, meu. La moda mai no, quan més rato estigues millor. Jo crec que en 15 minuts ja va bé, perquè jo ja tinc una edat i em fa por. Em fa por que em caigui el monyo. Em fa por que em caigui el monyo, perquè aquests tractaments són molt agressius. Moltes gràcies per la companyia d'estos 15 minutets, eh? Un beset a tots. A les balleres ja ho teniu bé, ja a treballar o algo, eh? O a estudiar, eh? Hala, adeu, ciao. Ai, el botó roig.